La primera conferència del tercer dia del Congrés ha donat les claus relacionades amb l'Evangeli a la gran ciutat. El biblista Jean Voss Comatan ha iniciat la xerrada dient que difondre la bona nova a les ciutats és bo en si mateix, per a tots els ciutadans, ja que és un missatge de l'amor de Déu. El conferenciant ha recordat com Jesús va començar predicant l'Evangeli a la ciutat de Cafarnaum i després a Galilea, i així de localitat a localitat, anant a fora dels murs on estaven els més necessitats. És a la ciutat on Jesús convida l'eufòria amb els seus miracles i amb l'inici de la seva activitat pública, on va revelar la seva naturalesa divina com a mestre i fill de Déu. El biblista, vingut de Kinshasa, ha esmentat l'Evangeli quan a Jerusalem la gent es pregunta quina és la identitat de Jesús i per què es fa dir fill de Déu. Aquest relat, succeït en una de les localitats més rellevants d'aquell temps, està dedicat, segons el biblista, a les grans ciutats d'avui dia. També ha afirmat que la cultura d'avui està marcada per l'absència de Déu. És per això que ha assegurat que cal establir diàleg sense por a les grans ciutats per tal d'aproximar-nos a l'Església de veritat. Una ciutat on trobar elements de la paraula de Déu que facin que la gent es pregunti qui és Jesús?